Així tinc 3 llimes. La veritat és que a simple vista semblen iguals. Les 3 són grogues, són de la mateixa varietat i pesen pràcticament el mateix, però només una d'elles és ecològica. Voleu saber què és el que la fa diferent? De seguida vos ho conte. Hola, David. Què tal? Tu així tot el que fas és producció ecològica. Evidentment, tota la parcel·la està certificat, jo soc productor ecològic, jo no treballo res que no sigui ecològic i faig tot, intento fer varietat tradicional en tot el que puc. Quan jo vaig a la fruiteria i veig que un producte és ecològic, què és el que hi ha darrere? Molta gent pensa que és simplement no tirar-li res al camp i ahí tenen un gran error. David, maduixes com estes, des que era xiquet que no t'estava, eh? Pues clar, quan un producte maura en planta, quan no li tires productes de síntesi química perquè faci una barbaritat de quilos i aportant-li, canviant, fent rotació de cultiu, aconseguir un producte òptim que té un sabor que no es pot comparar i més si és, evidentment, siguent una varietat tradicional. De quina manera certifica que un producte és ecològic? De quins són els controls que vos fan a vosaltres els llauradors? Estan els comitès d'agricultura ecològica i ells el que fan és que primer tens que certificar la terra i després tens que portar control des de la llavor fins a totes les pràctiques que fas. Vull dir, jo si vull entrar a desbrossar tinc que anotar quan ha desbrossat, quan neteja la màquina. Si planto una llavor, d'on ve la llavor? Tinc que tindre, si a comprar la planta en un planterista certificat en ecològic, tinc que tindre la factura guardada de quants productes, quin dia l'ha plantat, quants quilos ha tret, quants quilos ha venut. Sembla que moltes vegades feu més feina d'administratius que de llauradors. Hi ha una cosa que m'agrada molt parlar quan vaig a les escoles i això, i els xiquets em pregunten, i sempre dic, quina ferramenta és la que més gasta jo en el camp? I ells comencen a parlar de birbaora, motosserra, i si ataca el mòbil, dic el mòbil. I diuen, per què? Dic, de fer difusió i anotar-me tot el que faig. Una de les coses més importants per a tu en aquest projecte també és que la gent vinga així, conega el camp i el xafe, no? Clar, de fet, la intenció d'aquest projecte és que la gent vinga a collir-se ells, donar història de l'agricultura, no és només el fet de menjar. Jo penso que podem modificar el consum si aconseguim que la gent ho comprenga. Cultius ecològics com el de David ja suposen més del 20% de la superfície agrària de la Comunitat Valenciana i si parlem de productes són els de secà els que estan majoritàriament apostant per aquest tipus de conreu. El motiu? Anem a conèixer-lo sobre el terreny. Ei, Toni, com estàs? Estàs així mirant ja, veig les primeres olivetes, no? Sí, ja les tenim ahí quallaetes. Sí. Com va ser el procés de començar la transició del cultiu tradicional a l'ecològic? Canviar un poc la filosofia de gestió de les terres i el primer que vaig fer va ser una esporga molt severa per arrencar des de zero, no? És com si fos borrón i cuenta nueva. Una de les coses que sempre crida l'atenció quan parlem de cultius ecològics és això, el de l'herba. M'imagine que els teus veïns, la gent major, els haurà costat entendre tot això, no? Sempre és, això ton pare ho feia d'una manera i jo ho faig d'esta, però bueno, al final és una manera de recuperar el sol i la veritat és que a mi em funciona perfecte. Segons l'últim informe del CAEB, els cultius de secà són els que més estan avançant en aquesta transformació a l'ecològic. A què se deu? Es deu a dos motius. Dins dels conreus de secà està la vinya i està l'olivera. Fan vi i fan oli. Si tu aquest producte transformat el fas amb una agricultura ecològica, tens un valor de cara a l'exportació. I el segon motiu és la rusticitat d'aquests conreus de secà que de per si sols són molt més resistents, tenen les fulles més coriàcies i tenen més capacitat d'aguantar qualsevol cosa. Fer agricultura ecològica, al cap i a la fi, és una manera de viure, no? Sí, sí. Comença potser com una cosa i acaba sent una manera d'entendre la producció, no? I al final és l'única solució que hi ha per a ser sostenibles econòmicament més que ambientalment, diria jo. Necessites albargina i molta paciència. Els productors, pel que sembla, cada vegada esteu més conscienciats en el conreu ecològic, però què passa en els consumidors? Estem canviant aquesta mentalitat? Jo crec que cada vegada més, cada vegada som més conscients per lo que representa el producte ecològic i de proximitat, no? que representa territori i per tant el fa diferencial i representa el lloc on s'ha produït. El moviment es demostra caminant i anem a acabar això. Anem a brindar. Provant-lo tot. Molt bé, Toni.